Els equips amb un model de joc ofensiu, tiqui-taca, intentaran dominar en pilota, en possessió. Bé, començaran molt els gols i les ocasions, doncs esperem veure molts gols. Hi ha molt talent, molta classe. Però enmig del camp, doncs, no passa desapercebuda, ens al contrari, aquesta copa del torneig de cap que se celebra. Amezaga, el basc, en punt d'atac, la primera espasa del Betis, Marcos Talavera. Extraordinària de Taràntula Muguerça, com han batejat el porter de la Real Societat, que va impedir la victòria dels Blaugrana, i ara els hi força, doncs, a guanyar avui el seu partit. Sí o sí, no li va l'empat al Barça, si vol jugar demà a la final davant del Real Madrid, davant d'un Betis que ha vingut aquí, que ha guanyat els seus dos partits davant del Pafos Xipriota per 2-0, i també que és el bigolejador del Betis i que s'ha plantat aquí com a màxim favorit amb 6 punts, el Barça amb 4, per tant, a punt de començar, a punt de posar la pilota en joc el davanter del Betis, Marcos Talavera, de les 8 del vespre per Esport 3, però també farem el 5è i 6è lloc i 3è i 4è lloc, és a dir, serem pràcticament des de 3 quarts de 5 de la tarda per retransmetre tot el que passi aquí a Dakar com cada any, recolzant el futbol de casa nostra. És un model ofensiu, fixa't, eh? No rifa cap pilota, atac organitzat, tiqui-taca, joc vistós, alegre. Bé, ens agrada aquest futbol i bé, analitzarem individualment a cada jugador. Molt, molt important en aquest partit. La mentalitat, eh? El que venim dient, ser agressiu, ser valent. Veurem què passa. Andy K intentava robar aquesta pilota, però de seguida acaba la pilota Toni Fernández, l'home més inspirat. La passada cap a Droi, molt bé com s'ha llançat Marcos Alconchel, el porter del Betis. Com un gat, com un felí, com la majoria, moltíssim, perquè arribava Droi, com un tro, bonic rodolí, però ha arribat aquí molt bé, reaccionant, demostrant reflexes a l'hora d'avançar-se, el porter Marcos Alconchel del Betis, a primera aproximació del Barça en perill. Sí, Barça que ha sortit molt agressiu, fixa't, apretant a camp rival, saltant a la pressió, pràcticament 1 contra 1, i la jugada anterior ja hem vist a Toni Fernández, dels jugadors més destacats del Barça, fent aquesta passada interior cap a Droi, en profunditat, a punt estat el Barça tenint la primera ocasió. El Betis és un equip molt, molt fort físicament. Recordar que el Betis porta molts jugadors juvenils de segon any, el Barça són la majoria de primer, i alguns cadets, vull dir, en aquest sentit hi ha una diferència física important. Contralecta perquè és el Betis, que intentava la seva aproximació, Òscar Masca, el lateral dret del Betis, que intentava jugar de personal, però recuperava la pilota al Barça. El Betis, però, té un hàndicap, que és que aquesta jugada amb cert perill, però finalment la pilota cap a Eder Allera, el porter del dia 18 de l'equip blaugrana. Com deia, el Betis ha jugat aquest matí. També és important. No ahir, sinó aquest matí, quarts d'11, per tant, això suposa una mica més de desgast que no pas el Barça, que ha descansat 24 hores. Sí, sí, és així, evidentment. Evidentment que això s'ha de notar a mesura que vagin passant els minuts. Però també és veritat que el Betis amb l'empat està a la final, i això és un extra, eh? Sí, però no ha sortit a especular, eh? Veiem el Betis amb pressió alta, el Betis que també, com deia el nostre analista, en Manga, és un equip que li agrada tocar, tocar i tocar, que proposa, és un equip actiu, no pas tan reactiu, i davant de tot un Barça, doncs, de moment, anem a aquesta pressió alta i a tocar-la i jugar de tu a tu. Sí, sí, al final es coneixen molt bé perquè són sistemes calcats, venen treballant des de fa molt temps aquest dibuix i aquest estil, i bé, hi ha igualtat màxima en el dibuix, perfil de jugadors similars, i bé, aquests partits es decideixen per detalls, jugadors que puguin ser desequilibrants. Per part, tenim Adri a banda dreta a l'extrem, que és molt ràpid, tenim Antonio Fernández, tenim Adro, el 2-8 també, que és un noi que, té talent per desequilibrar, i per part del Betis, doncs, destacar moltíssim el 2-10, Aaron Velilles, que porta dos gols, al mitja punta, l'ex del Nàstic, el seu germà Luis Velilles també juga al Betis, al cadet, ja els dos. Ja sabem que es parla als dinars i sopars de Nadal a Can Velilles. Exacte. Doncs els dos van anar cap a Sevilla amb la família. Projecte familiar, bon els van oferir feina i bon tota lloc. La família a Sevilla a jugar al Betis. Tarragona està molt bé, sí. Però Sevilla tampoc està malament. No està malament, eh? No té platja. De moment el que dèiem, per això el tal Betis, recuperant, intentant sorprendre el Barça, perquè ja han vist, han fet els deures i saben que el Barça, si li pressiones com va fer la Real Ciutat i també el Pafos, tot i perdre 3-0 en la jornada inaugural, li costava doncs, molt al Barça sortir davant la pressió alta dels seus rivals. Doncs mira, recuperen el Betis a banda esquerra, la centrada, i molt bé, molt atent després d'aquesta centrada, xut. Bé, l'exagrada la pèrdua, amb molt de risc. Bé, al final hi ha un risc sempre quan vols sortir des de darrere amb una pressió alta, però el Barça està acostumat i sempre troba una solució. I si no, aquesta és l'alternativa.
joc directe, Javi, i a buscar el tercer home. Molt atent el capità del Betis, aquest Miguel Cuevas, el central. Sí, internacional, amb Espanya, un jugador molt dur, amb una sortida neta, és un dels jugadors destacats d'aquest Betis, juntament amb Aaron Velilles, el dorsal 7, Francisco José Hernández, l'extrem esquerre, també ens agrada molt, i Sergio Saez, el 8, l'ex del Rayo Vallecano, també és un jugador molt interessant a marcar-lo de prop. Guillem, el que ha fet el fora de banda. Mira, avui el 6 un altre cop, líder del Barça, el pivot, el cervell. Pedro, que ens Pedro va agradar Rodríguez. Moltíssim ahir. Sí. Aquí, doncs, refermant la seva posició al mig del camp, una mica el cervell del Barça, en ajuda, en sortida de pilota, en defensa, després a l'hora de començar la creació en atac. Jugador capdalt per les aspiracions del Barça. Aquí el tenim, assistint ara. Cap a Guillem. Joan, sí, camp. Joan al Barça amb Jofre i Leosaka com a centrals. Lorenzo, l'ex de l'Adam, com a lateral esquerre. Aquí el tenim, Ho usa el 14, Lorenzo. Sí. Bé, ara Leosaka. Bé, Javi. El Barça se sent còmode, quan té la pilota, quan circula, quan és dominador, i el Betis pateix perquè vol exactament el mateix que el Barça. I aquí el Barça s'ha de fer fort, ha de madurar, ha de mastegar molt el seu atac, i psicològicament al Betis això li afectarà moltíssim. I hem de trobar sobretot el Toni. El Toni Fernández, el jugador número 17 del Barça. Sí. És el home que ha de buscar l'última passada cap als puntes. Sí. I fins i tot la jugada individual, com hem vist en alguns trams de partits davant de l'equip xipriota del Pafos i d'ahir davant la Real Ciutat, però sense sort per les aspiracions de l'equip blaugrana, que necessiten precisament la victòria si vol ser present demà a la final, que ara transmetrem en directe a Esport 3, i ja espera el Real Madrid, el vigent campió de la passada edició, que ha vingut aquí a per totes, amb una demostració de poder el primer dia guanyant 7-1 al Girona. Més li va complicar les coses a l'equip local de l'Aqua Hotel de Pineda. Per 3-2 va guanyar l'equip blanc. I avui ha guanyat a l'Espanyol amb un partit on diríem que l'Espanyol ha posat les oportunitats. N'ha tingut, doncs, 4 pals i després 4 aturades extraordinàries del porter del Real Madrid, però els gols, amb 4 oportunitats que ha tingut, n'ha fet 3 al Madrid. Sí, a veure, més l'expulsió de l'Espanyol. A veure, l'equip blanc és el gran favorit, perquè porta un equipàs. Ara bé, ja sabem com va això de les finals. S'han de guanyar, s'han de jugar, i Barça o Betis discutiran, això que diem. A veure, durant el torneig hem dit que el Barça juga molt bé a futbol, que té un perfil de jugador, doncs, per dominar, per circular, per associar-se. Marca però de la casa. Li falta profunditat. Exacte, li falta profunditat. Li falta, mira, mira, aquí tirava desmarcada Adri. S'ha d'alternar, s'ha d'alternar l'atac, si no ets molt previsible. I el Betis fins al moment no té la possessió, no té la pilota, però potser està controlant el partit sense pilota. El Barça ha de ser més vertical en el seu atac. Molt ben col·locat el Betis de moment. I aquí tenim el Toni Fernández, el nano, doncs, que busca a baixa ara associar-se amb l'altre crac del mig del camp, amb Pedro. Són els dos que han de portar una miqueta les coses, el fet diferencial a l'hora d'atacar, també buscar la inspiració del Broc, que té molt de desequilibri individual, té regat, té profunditat. I després tenim l'Òscar Gistau, el nou al punta, que és el que ha de fer l'última rematada, i la velocitat de l'Adri, el número 19, en banda dreta. Si tu vols progressar i trobar el passadís per fer mala base de tocar pilota, al final necessites generar una situació de superioritat numèrica. Per tant, dit això, el que has de fer és incorporar un lateral. Si la pilota va per banda esquerra, lateral esquerra, s'ha d'afegir a l'atac, perquè si no és molt complicat superar una defensa organitzada com la del Betis. Bon moviment del Toni. El Toni que encara, el Toni que aprofundit, el Toni que ha jugat individual, falta. Falta. Sí. Bona jugada aquí, és com es mostra trencant línies, en jugant individual, en proposant, sent descarat, sense por, mirant a parar, i ha estat una falta el que ha impedit, doncs, que anés a més aquesta jugada, una falta contundent de Mario López, del central del Betis. Com ens agrada aquest jugador, que ha d'atacar la línia defensiva, i és aquesta la mentalitat, Òscar. És que si vols ser professional, has de ser atrevit, has de ser valent, has d'anar endavant. Evidentment, en funció de la posició on jugues, Un cabraboja. Però normalment, si jugues, és igual. És com la que juguis, has de ser vertical. Has d'atacar el rival, perquè si et dediques només a jugar horitzontal, no destacaràs. Passar-lo al costat o enrere, més o menys tothom ho sap fer. Ara, trencada, línies amb talent dual i amb conducció. I decidir, no sempre es pot, evidentment. Tanto, bona opció.
Però directament no surt la porteria. Òscar Gistau! Quin golaç! Quin golaç! Quin golaç! Quin golaç d'en Gistau! Adeia alerta en manga. En manga se la sabia. En manga que diu alerta perquè en la gesp artificial els que tenen qualitat, no sabem per què, però és més fàcil en Gistau. Mira la repe. Mira com col·loca l'interior. Mira com la posa a l'escaire dret de la porteria. De Marcos al Conchel, que no pot fer res. El primer del Barça. El primer un golaç de falta directa. Ah, prenguin nota. El seu nom és Òscar Gistau. Realment, Òscar és un autèntic golaç. Pica la falta amb el cor, amb l'ànima. Un jugador que fins ara havia estat protagonista secundari. Fixa't, quan surt, surt a escena en el moment clau, en el moment oportú. Per això estan els nous, per això són importants. I el que ha fet la jugada trencadissa, innovadora, del Toni Fernández durant el partit, la primera proposta escarada, ha provocat una falta a la frontal de l'àrea gran. El bo d'en Gistau, que ha fet això, col·locar-la a l'escaire, impossible per a qualsevol porter. I Marcos al Conchel, tot i l'estirada, ha vist com sortirà el pòster. Mira, la rosca és tremenda. Normalment diem que la pilota ha de passar per cap del tercer jugador. El que passa és que la distància és tan llunyana que aquí potser has de buscar la referència del quart, per dins sempre, i el golpeig, la intensitat, la intenció, la malícia, tots els ingredients estan reunits en aquest golpeig per fer un autèntic golaç. Minut 10 de la primera part, recordem, 35 minuts cada part, i el Barça que ha començat a fer els deures, que era guanyar el partit perquè necessita la victòria, sí o sí. De moment, amb aquest golaç de falta d'en Gistau, ho està aconseguint. Però alerta que el Betis ha vingut aquí també a intentar colar-se a la final amb dues victòries seguides. Recordem que el Betis tenia 6 punts, el Barça 4, per tant, imperiosament necessita el Barça la victòria, però aquest gol de falta tranquil·litza una mica els nervis i farà, doncs, refermar la proposta tàctica i estratègica del Pol Planas, l'entrenador del juvenil B del Barça. Sí, a veure, s'ha de dir també que, d'alguna manera, hi passa molt sovint, jo vaig jugar molts anys a la cantera i a la Masia, futbol base al Barça, quan arriben partits importants, l'escut a vegades també pesa. I el Betis el veiem una mica tímid en aquest partit. Queda molt encara, el Betis té arguments i té jugadors per fer mal, però veig molt sencer, molt ficat al quadre culer. A Teami el Cuevas, el central contundent, enmig del camp, després de l'intent de passada cap a Javi, ara és per banda esquerra, que intentava Sergio Sáez, però finalment fora de joc. No vull dir res, manga, per a tu, la teva aposta personal, és que és lleig el que faré ara mateix, és molt lleig. Oportunista. No, oportunista. Però bé. Tribunero. Bueno, no, minut 11, tu vas dir que a la final segueixo, pintava Madrid. Segueixo. Madrid, encara te la jugues. Encara, la teva aposta és Madrid-Betis. Sí, encara. Doncs veurem què passa. Doncs el Betis necessitarà ajudes com aquest jugador, Aaron Belli, és el número 10. El bigolejador de moment del torneig del equip verdi blanc, que ara ho intenta amb una centrada, la rematada i el gol. Doncs mira, manga, sí, t'han escoltat, Gol de Francisco José Hernández, rematada dins l'àrea petita de cap, empata el Betis. Remat aquest jugador que ja dèiem que era determinant, segon gol per ell, doncs ja fa l'empat. La centrada és... I pap, imparable. Sí, la centrada és amb molta intenció, aquí, sempre que... Sempre ho dic, com a concepte, sempre que vols fer la centrada és d'Aaron Belillas. Sí, ja ho dèiem, que el joc del Betis en atac ha de passar per Aaron Belillas. Dit i fet, centradeta del nano i rematada amb l'interior de Francisco José Hernández. Carregada la centrada de música, Tot just comentàvem aquest fet i marca el Betis. Tornarà a picar pedra el Barça. Minut 13 de la primera part, empat a 1. Partit, de totes formes, ha començat trepidant. Realment el torneig està sent espectacular. Estem veient molts gols, molt talent. I bé, què millor manera de passar l'estiu, no? Amb aquest futbol i amb aquests jugadors. Sí, demà... Esperem un moment, Aaron Belli és l'autor de la centrada que ha significat el gol de l'empat del Betis, que ara està, doncs, normal, crescut. Això ho veiem sempre al futbol. Però molt bé, Arli, que no m'arriba. Enmig del camp. Intenta Javi la passada, però estava en fora del joc, jo crec, però finalment hi ha falta. Hi haurà la primera targeta groga del partit per aquesta fi. Haurem de repetir aquesta falta contundent del dorsal número 22, el central Mario López. La falta és boníssima a nivell tàctic, és d'estar molt ficat al partit. Talles una contra del Barça, superioritat numèrica claríssima que no interpreta, no llegeix bé. El pH és una groga, però ja està. Sí, jo crec que aquí, amb un 3 contra 2 claríssim, amb tot el camp per córrer,
has d'aprofitar més aquestes situacions. Tenim l'entrenador del Betis, Miguel Ángel Caro, al centre de les imatges. Ja va una mica més tranquil·let després del gol de l'empat del Betis. Intenta recuperar el Barça, però alerta el Betis ara en banda dreta. Rapidíssimament espera la incorporació per fer la centrada. En Joan Diual, l'ajuda que ve, contemporitza el joc. Des de la cal de la banda dreta, repara Sergio Sáez, que intentava la jugada, fora de banda, fora del Betis. Miguel Ángel Caro, el míster del Betis, porta 17 anys al club, a l'entrenador de Utrera. Són tres... tres cinquens. Uns quants trienis, també. Unidor. Sí. Betis, que, per cert, espera, comentem la jugada. Alerta la sentada, per aquí ha vingut la jugada del gol, però està invalidada perquè la rematada era una jugada pràcticament calcada al gol de l'empat del Betis, però ha assenyalat falta l'àrbitre del partit d'avui, veurem la repe, i sí, una falta jo que prèvia, l'empenta, l'empat del Betis, Francisco José Hernández. Un altre cop, eh? Però ja hi era, cap, eh? Hi era, sí, arribant. És molt important, a nivell de concepte, que l'extrem... Moltes vegades l'extrema es queda enganxat a la banda quan la centrada ve des de l'altre costat, o a vegades entra una miqueta però no s'aproxima realment per fer mal. Jo sempre dic que l'extrem contrari, quan hi ha una centrada, ha d'agafar el segon pal com a referència. I si arriba, s'infla a fer gols. Normalment, la passada, la centrada al segon pal, normalment, és una opció boníssima per rematar sol. Està molt guai dels centrals o la defensa, perquè... està tot centrat en l'altra banda, tothom mirant el que està succeint. I si arribes... ets Murri ràpid i saps que t'està arribant l'ajuda en atac des de l'altra banda, doncs col·loca-la allà, el segon pal. L'autor del gol, molt actiu, Francisco José Hernández, que és el que picarà en camp esquerra. La falta. Que bona. Des del punt de penal, molt bona la intenció. No ha pogut rematar bé el seu company, però tenia molta mala bava. Aquesta centradeta, que és com li agrada al nostre analista en manga, la centradeta cap en Sergio Sáez, que frega la pilota però no està en bona posició, però amb aquesta mitja alçada que tan de mal i també fa dubtar la sortida dels porters i també els centrals a l'hora d'atacar la pilota. Tocadeta, amb intenció, acariciant la pilota, dominant la pilota. Bé. Està maco el partit, ja ens agrada, bon espectacle. El Barça que ara estarà exigit perquè ha de buscar... el desequilibri i desfer l'empat al marcador. I recordem que si demà, amb aquesta onada de calor, demà dissabte no tenen plans, doncs es queden a casa. Si tenen aire condicionat, doncs perfecte. I si no, obrim finestres i ventiladors, perquè farem una jornada llarguíssima a partir de la... doncs, quan passin 10 minuts a 4:45, amb el 5è i 6è lloc en joc, després 3è i 4è, i tot seguit, quan faltin 20 minuts per les 8 del vespre, la gran final de BK amb partidassos que segur que ens esperaran per gaudir de tothom. Va sense bota, diria, aquest jugador, eh? Aquí ha perdut la bota. Mira-la, aquí la tenim. Ràpid, que són els càmeres dels companys d'Esport 3, perquè ja tenim aquí l'objecte perdut. Atenció, sisplau, atenció. S'ha perdut una bota enmig del camp. Es demana al jugador del Betis que se la col·loqui. Gràcies. Ja se l'ha col·locada l'Òscar Masque. Mira, eh? Sense acordar ni res, eh? Directe. Nova generació. I això queda fixat. Com ha canviat, les botes. Jo m'havia d'aturar, d'escordar, tornar a acordar, i ara veig que aquí... que plom alerta, José Hernández, que intentava la centrada després de pispar la pilota. El Betis, que de moment aquests últims instants és dominador, ha agafat moral després del gol de l'empat. Groc ho intentava, i Groc ha rebut una altra falta en la seva conducció. Ja sabem que aquest nano té un guà en la cama. Sí, el Betis ha destacat per ser un grup molt competitiu, molt intens, a més amb el gol s'ha crescut. I realment, si és veritat que ha jugat aquest matí, ell entenc, cansant-se, s'ha notat sobretot a la segona part, però ara mateix ja és un equip molt sòlid, molt ordenat, molt rocós. Bé, Guillem, bon detall del lateral del Barça. Toca Gistau, però que és molt atent al cap i al central, que intentava retallar, però ve Pedro en l'ajuda i falta sobre el dorsal número 6 del Barça, el Pedro Fernández. Com a concepte, també, m'agrada comentar les jugades per aprendre, entre tots. Quan deixes de cara la pilota, millor amb l'interior. Roba l'autor del gol del Betis, que no s'ho ha pensat. Cargava cama esquerra, José Hernández, Francisco José Hernández. Molt actiu, molt present, de moment molt perillós. Deixa'm que t'expliqui, Òscar, quan deixes de cara la pilota, això ho fa sobretot al punta, sempre ho has de fer amb l'interior. Quan la deixes amb l'exterior i te la jugues i inventes, aquí te poden pispar la pilota. Molt atent a la bro, tallant cap a Toni Fernández, que intenta ara i buscava un company Gistau, però estava massa sol tots dos
Isdal intentava incorporar-se, per això facilitat doncs, que Sobremí reclamava falta al Barça enmig del camp. Però el Betis amb banda dreta, intenta ara la contra per la banda, intentarà la centrada. Fora, finalment, de porteria a favor del Barça. Traurà per l'interès del Barça el porter Eder Aller. Déu-n'hi-do el Betis ara, després del gol, com ha crescut. Estem arribant ja al minut 20 de la primera part, resten 15. 1-1. Sí, partit fantàstic. Ara el Barça necessita sortir d'aquesta pressió, buscant alternativa en el seu joc. Potser, mira, bueno, si treus aquesta màgia, els dos grans jugadors que té el Barça, el Toni i el Pedro. El Toni en conducció, perquè ha vingut abans la falta que ha provocat el primer gol del Barça. Capadró, un altre talent de la Masia del Futbol Club Barcelona, l'Òscar Gistau, que intentava jugar la personal. El droga la trepitja, intenta el Pedro ajudar per al Betis. Molt bé, molt contundent, com l'està traient Mario López, i ara busca la contra el Betis. És Mario López, en conducció, per banda dreta, que si s'escapa l'Òscar Masquet, lateral dret, que intentarà la centrada. Edre i era aturar. Rima, i ens agrada això. Sí, per mi està preciós. He comentat la jugada anterior, que bé ha sortit el Barça de la pressió amb una paret entre Pedro i Toni Fernández, dos jugadors que s'associen molt bé, bona dupla, al mig del camp. I la dupla. Mira, això és el que demano jo. Adri, vinga, Toni, nano, que ràpid. Això és el que demano jo. Posa el cos, molt bé, bon control. Això sí, pot ser una massa sòlida a la centrada, però força el córner. Això és el que m'agrada a mi. Òscar, alternar, joc curt, amb joc a profunditat, amb joc a passades a l'esquena de espais. Més quan tens un jugador tan ràpid com l'Adri. És un coet, és una fletxa bastant dret del Barça. Hi ha hagut una groga, però no he pogut endevinar per qui ha estat, però ha estat una groga per algun jugador del Betis, amb una protesta, suposo, en la contra del Adri. No sé si ha estat en Sergio Saez qui ha vist la targeta groga. Ja ho confirmem més endavant. Pica el córner. D'arriba! Bona, molt central, internacional. El Miguel Cuevas, amb una molt bona planta, molt elegant i també amb capacitat de conducció a l'hora de construir i començar l'atac del Betis. Sí, és important aquesta posició, tenir un jugador líder, aquesta capacitat de parlar, demanar la resta. Bé, és el capi del Betis. El Leo Saca, que juntament amb el seu company està intentant anar a combinar. I els dos centrals, aquí tenim el Toni amb el Pedro, que és la dupla que ha de portar doncs l'èxit del Barça. Ve a rebre molt enrere, fa més mal quan juga per davant de la línia defensiva del Betis. Ha intentat rebre entre pivots i centrals, a l'espai intermig. La reclama de nou Toni, però la pilota cap a Adri, en banda dreta. Busca ara Broc, que ha vingut a parar aquesta banda. El Toni, cap en Pedro, la dupla del Tiki, el taca del Barça. Ara demana una falta, però l'ha dit el Gerard Gómez, diu que endavant. Em té enamorat, Em té enamorat Toni Fernández. Quina mentalitat tan agressiva. Porta un velcro al seu peu, conduint la pilota, cap aixecat constantment. I també destacar Pedro, Pedro, que està sent a la brúixola, el compàs del Barça. Molt bé, els dos. Els dos millors jugadors del moment del Barça. Després del golaç que ha fet el Gistau. Bé, ens ho donem pas, que aquí el que vol són els gols. I ha fotut un golaç de falta directa en Gistau. Intentava ell de rematar el segon pal, no pot ser. Rematada, el refús del Betis, al cel, la tribuna de Can Xaubet, al complex esportiu. Veiem la raó del perquè de tot plegat de la targeta groga. És aquesta intent d'agafada. Sí, confirmem que està per dolçant número 8, Sergio Saez. Aquesta camarreta. Gràcies, companys, per la repe i posar tot allò com van, Està en joc una final. Bona jugada, autor del gol, Francisco Fernández, en banda esquerra. També bona qualitat, però ara ve l'ajuda també de Pedro, que també en tasques defensives sap, i també el dorsal número 21 de Barça, en Javi Alba. Javi. M'encanto amb aquest jugador, Francisco Fernández. Apuntem el nom, estic convençut. D'aquí res el veurem jugar a primera. Claríssim, jugador amb moltíssim talent, extrem, amb desequilibri, amb velocitat, amb gol. Un jugador. De nou, intentava fer un globus. Seguís el Betis per aquesta banda esquerra, tot i que el gol ha vingut per la banda dreta després de l'assistència del Déu. Alerta al davanter del Betis, que intentava rematada i marxa al córner. Rematada de Marcos Talavera, el Quire, el nou del Betis, que per sort dels interessos del Barça ha marxat a córner la seva rematada dins l'àrea. Sí, és un jugador molt bé, bons moviments d'atac. Està allà, un impacte, evidentment, tots els que porten el nou.
Són la picarà l'autor del gol amb la seva esquerra. Fernández, acaba el primer pal, molt atendre en tasques defensives, però el xut potentíssim, però també molt, molt, molt desviat del dorsal número 2 del Betis, Òscar Masque. Òscar Masque, l'ex del Barça, el de Manresa. Pressiona el Betis en la sortida de pilota del Barça, que li està costant molt. Doncs mira, al final aconsegueix que la pèrdua de l'equip blaugrana al xut. I, per sort, Eder Ayer, molt atent, però ara li ha costat Déu i ajuda al Barça, sortint-se'n de la pressió alta que està exercint i fent el Betis. El Betis, però, que veurem com està la segona part, perquè ha jugat aquest matí, a les 10 del matí, el seu partit amb la victòria demana el resultat que, per 2-0, ha suposat que ara sigui líder d'aquest grup i amb l'empat li basti per assolir la final davant del Madrid, demà dissabte. Però ara són jugadors físicament... Alerta, l'Òscar Gistau no. Massa lluny, però ha fet bé de continuar la jugada i buscar l'errada i l'oportunitat i buscar-se la vida al davanter del Barça i el tot del gol del golaç de falta que ha significat l'1-0. El Betis té una plantilla amb jugadors amb aquest esperit competitiu. Evidentment, el partit d'aquest matí s'ha de notar a mesura que vagin passant els minuts, però també és veritat que el resultat a favor i el fet de jugar contra el Barça et motiva moltíssim. T'hi treus forces, no saps on, però jo recordo moments com a jugador que estava molt cansat, però si psicològicament estava fort, ets capaç de volar al camp, ets capaç de volar. Jofre, que finalment intentava la combinació per a prop de la pilota, i això produeix la contra del Betis. Alerta, el golejador, que ho intenta del Betis, i el gol. Gol del Betis, el segon. Segon també del número 7, Francisco José Hernández. Igual la pilota, el Betis, als seus peus, no s'ha rumiat, cama esquerra, no sé si ha hagut algun ratat la tasca d'Eder Ayer, aquí veurem com ha cargat la cama, no sé si freguen el pompis del jugador del Barça, i això fa que s'introdeixi al costat del pal esquerre de la porteria del Barça. Veurem si no el fem. Sí, sí que frega. Sí, sí. Doncs amb l'ajuda i amb raó, qui no arrisca no pisca. Ha arriscat, ha xutat, ha provat sort, i el parc en sap un fotimer i ens deixa, doncs, els altres com ens deixa. Bé, ara, per comentar la jugada, el gol acaba entrant perquè, com sempre dic, José Hernández xuta amb molta intenció. Xuta volent fer gol, xuta amb l'ànima, i el rebot li afavoreix, però ja el golpeig ja està carregat d'intenció. És un Betis molt fort, és un Betis amb molt talent, i ja ho dèiem abans d'iniciar el partit, que el Betis era favorit. Ara el Barça ha de treure caràcter, personalitat, ha d'intentar ser més ofensiu, ser més vertical, jugar més en profunditat i trobar l'ocasió de gol. Veurem. Veiem en Pol Planas donant les indicacions, intentant fer reaccionar els seus jugadors, els nanos del Barça, d'aquest juvenil que ha començat avançant-se al marcador, però ha vist com el bo d'en Francisco José Hernández, el dorsal número 7 del Betis, ja ha marcat dos golets i ha remuntat el partit. Intentava l'esperó cap a Toni Hernández, que s'emprenya amb la gespa, amb tot, perquè no li ha arribat la pilota, perquè encarava ja en solitari. Però el Barça ha de tenir paciència, tocar i tocar, i creure i tenir fe. I encara queden 100 minuts d'aquesta primera part i 35 de la segona, per veure si pot esmenar de moment aquesta derrota, que li suposaria jugar al tercer i quart lloc de moment. Adri combina, intentava caure, però no. Havia el d'en Javi, que és el qui provava sort ara doblant a la passada, però no ha tingut gaire èxit en la seva proposta el dorsal número 21 del Barça, Javi Alba. Fent un esforç important, Javi Alba, un jugador que surt de lesió, l'any passat va tenir la patida lesió de creuats, i l'hem vist fort, l'hem vist bé. Sense pressa ara Marcos Alconchel, el porter del Betis, amb tota la calma i parsimònia del món, piano, piano, si va lontano i si va cap a la final de la 7a edició de CAP. Aquí a Pineda de Mar, a complex esportiu de Can Xaubet. Un escenari espectacular, el camp de Pineda de Mar. Bufonet, bonic. Preciosa, l'agrada plena d'escoutings, d'afició, de representants, de familiars. I de bona gent. De bona gent arreu. De bona gent de Pineda. De bona gent, ens hem trobat amb vells i bons amics, com el Lluís Carreras, l'Eduard Boet, que aquí fent tasques ja. L'Eduard Boet, fantàstic. Jubilat de la casa, però escolta'm, com veí de Sant Pol i un dels que va iniciar aquest torneig, doncs donant un cop de mà. Un mític,
molt respecte per ell. Alerta aquí, Andró, que s'ha fet mal amb aquesta topada. Veurem amb... Sí, amb Aaron, em sembla. Han anat tots dos. Els dos cracs, Aaron Velilles i Andró. En Pedro, sí, té el Barça, centre del Barça, que han topat. Sí, té el Barça a Manu Vila a la segona part. Recordem que Shane Kluivert, neerlandès, es va lesionar. Com del Pafos, sí. Xipriota. I bé, veurem si aconsegueix aquest golet el Barça abans d'acabar la primera part, que l'ompliria d'optimisme, per guanyar. Recordem que al Barça només li val la victòria per arribar a la final. Doncs li queden 4 minutets per intentar empatar el Barça. Sobretot, no encaixar cap gol més. Això sí que és important, perquè ja tindrà la cosa molt difícil. Però esperem que redreci les coses, si no en aquests minuts, durant la xerrada del Pol Planes, el seu entrenador, donant-li confiança a l'equip blaugrana per redreçar la situació, que realment quedaria eliminat de la final i només aspiraria. Esperem, perquè ara hi ha un resultat que podria variar les coses. Hi ha un partit després d'aquest, que és el Pafos Real Societat, i aquí podria haver-hi també un empat, sí, entre Barça i Real Societat, i faria que el Barça pogués fins i tot quedar tercer d'aquest grup B. Sí, sí, la Real guanyés el Pafos, faria 4 punts, empataria amb el Barça, en cas de Barça perdre aquest partit, i llavors aniríem al resultat entre afectats, com van empatar 0, s'haurien de mirar els gols a favor i en compte. Si la Real guanyés per molts gols, doncs acabaria en segona posició. Jofre cap a el dorsal número 15 del Barça, en Leo Saka, al central. Cap al seu lateral dret, en Guillem. Guillem que connecta amb Antoni, que cada cop intenta baixar a rebre entre línies. Una mica desesperat també el nano. Està faltant potser al Barça que els dos laterals siguin més llargs, siguin més profuns. Fixa't, la línia defensiva del Barça està combinant, però els dos laterals molt estàtics. Molt estàtic, molt horitzontal, i això ajuda a la tasca defensiva del Betis. Han d'estirar, han de provocar pel carril exterior. Fixa't, un contra un costament, el Betis amb ajudes. Pedro, bon detall. Ho intenta, falta. De nou, possiblement targeta, possiblement sense el possible. Ment groga pel jugador. Sí, a veure, el Barça té extrems, que són capaços de desbordar-ho contra dos. El problema és desbordar-ho contra dos o contra tres. Pedro Amezaga s'uneix a Sergio Saez, els dos jugadors del Betis, amb groga. Mira quina falteta, eh? Falteta perillosa. Veurem qui és l'encarregat de xutar. Sembla que pot ser Dro. El mateix Dro, que rebu la falta. Sí, tancadeta. Té molta qualitat el nano. A veure com la pica. No, serà Toni Fernández. Antoni, doncs, amb la seva esquerra, qui picarà aquesta falta. Javi, l'Oscar, Javi, el Leo també al central, el Toni que la pica, la rematada, fora. Doncs espera, que encara no ha sortit la pilota. Sí, finalment sí. La rematada i ha marxat directament fora. Per tant, sense conseqüències pel Barça, amb una oportunitat de pilota aturada, però que ha defensat molt bé el Betis. L'intent de l'Adri de picar-la al segon pal, després en segona opció, però ja havia sortit la pilota. Sí, la jugada està assajada i tothom arrossega el primer pal i l'Adri entra amb carrera buscant el remat en aquest duel 1 contra 1. L'Adri és un jugador potent, amb bon salt. De totes formes, el Betis ha defensat molt bé aquesta acció. Dos minutets, menys, ara després d'un segon, ja un minut perquè acabi els primers 35 minuts. El Barça ha començat guanyant, golaç de falta al Òscar Gistau, però un tal Francisco José Hernández, el dorsal 7 del Betis, tros de jugador, ha marcat 2 gols i ha capgirat el marcador. Sí, volia comentar abans que el Betis està a punt d'estrenar la seva nova ciutat esportiva, anomenada Rafael Gordillo. Realment és un espectacle, eh? Amb les mitges de baixada. És a dir, els que tenim ja una edat... M'agrada molt aquest jugador. Jo us ho feu, Rafael Gordillo, el jugador del Betis o del Madrid. Sí, falten... A mi, personalment, em falten ara els jugadors... Ara sembla que estan tots trets de... Extrem pur, de la mateixa fàbrica, no? Tots amb un mateix perfil. Abans hi havia jugadors més diferents, carismàtics, i Gordillo era un. Oh! Mític, Gordillo. Ciutat esportiva, i ja ha sortit el nou disseny del nou estadi, del futur estadi del Betis, també. Sí, doncs la nova ciutat esportiva té 5 camps de gespa natural i 4 de gespa artificial. Doncs se'ls gasten, tu. Meravella. Doncs si tens oportunitat, i tenen oportunitat, ja poden veure el vídeo de presentació del que serà el nou estadi, sense data encara, de construcció, de renovació, perquè serà al mateix lloc. I també té bona pinta, també té bona pinta l'estadi del Betis. Això ja està a punt d'acabar la primera part. Mucho Betis. Mucho Betis, que de moment força aficionats, com sempre,
al nostre país de seguidors, el Betis, que han vingut a recolzar l'equip verd i blanc i ben contents per aquesta victòria que els hi suposa el passi a la final de demà dissabte davant del Madrid. A part, vivint el primer equip, un moment espectacular, amb Marc Bartra, que ha tornat, amb Fekir, amb el Panda, amb Isco, amb Sergi Altimira, el fill d'Altimira, de l'Aureli, que ha fitxat pel Betis, realment fa goig veure aquest Betis. Doncs el Barça, últimament molt horitzontal, si la passes de banda a banda al teu camp, poca cosa, pots aspirar, o ha intentat abans d'anar amb una jugada de trencament, el Toni Hernández també, el dorsal número 17, però poca cosa més, molt previsible en aquest sentit del Barça. Sí, tot l'atac del Barça... Quina pilotada ha rebut el Pol, Antoni. Tot l'atac del Barça passa per les botes de Toni Fernández. Si ell participa, insisteixo que el Barça ha d'alternar aquest joc buscant aquest jugador i el joc amb profunditat. La pilotada forta. Però a la panxa, això fa pupeta. Això et deixa cau durant 20 segons. Sí, sí, respira, tranquil, recupera, Toni, perquè el Barça en necessita per remuntar aquest partit. En necessita, i si no tingués la presència d'aquest nano, juntament amb Pedro, poca cosa més. Perquè el Betis ho sap, molt ben plantat, tancant línies, un cop s'ha avançat el marcador, el Barça si la toca davant de banda, però en camp propi, poca cosa succeirà. Sí, també és veritat que el Betis és un equip molt sòlid, ben treballat, rocós, molt competitiu, ja ho hem dit també que són la majoria de juvenils de segon any, el Barça porta pràcticament tot primer any i algun cadet, i això es nota. Marcos Alconchen, el porter del Betis, amb la seva esquerra, cap a la banda dreta, buscava la projecció del seu company Peyo Mezaga, i això acaba la primera part amb la remuntada del Betis, amb els dos gols de Francisco José Hernández, per part del Barça, el seu davanter, Òscar Llistau, en Llistau, que ha marcat Deder Ayer. Doncs a posar les coses més difícils, remuntar, demanar el resultat d'augment contrari als interessos del Barça i a veure si tenen més sort i han de passar per jugadors com aquest, Antoni Fernández, el dorsal número 17, tot talent i una mica més de... perquè ha sortit en Manu Motoreta Vila. Manga. Sí, surt com a interior per dins, és un jugador amb velocitat, amb bona conducció, amb última passada, és un jugador que pot fer mal, a part amb les cames fresques, ha de ser protagonista en aquesta segona meitat. Comença la segona. Es ha remuntat gràcies al talent descomunal de Francisco José Hernández del dorsal número 7 del Barça. També destacava el dorsal número 10 del Betis, Aaron Velilles, un gran tocador i tocador. Un altre 10 que també és interessant, sobretot amb velocitat i un tronc inferior extraordinari, que és en Manu Motoreta, amb permís, l'hem batejat Vila. Aquí el tenim, intentant la reacció, combinant també un altre tros de jugador, com és Antoni Fernández, buscant també el tempo, la mesura, la lectura d'en Pedro, però sense èxit. I ara és el Betis per banda dreta, que intenta la contra el dorsal número 8, Sergio Saez, que combina amb el número 18, sense èxit, Peyo Amezaga. Per sobre dels interessos del Barça, aquesta contra ha acabat fora. I el Barça, que en aquests primers instants intentarà sorprendre el Betis, posar-hi esma, posar-hi fe, posar-hi ganes i posar-hi més talent que no pas l'equip andalús, que, com dèiem, més experimentat, més format i... també, tot sigui dit, doncs això amb aquestes edats hi compta molt. I tant, hi compta. I un detall important, el míster del Betis, Miguel Gecaro, que fa un canvi al mig del camp, inverteix el triangle, està jugant amb un pivot posicional i dos interiors, canvia, posa dos pivots, entra Gerard Hidalgo, jugador que abarca moltíssim, pivot defensiu, i surt, pel bé del Barça també, Aaron Velilles deixa el terreny de joc. Doncs el que dèiem, un dels grans jugadors, en aquest sentit, el guarda, suposo que per motius una mica ja confiant, doncs que es poden presentar a la final i que espera tot un Real Madrid, pels interessos i l'optimisme de l'entrenador del Betis, doncs creu Miguel Ángel Caro oportú de reservar un dels seus millors homes. No estava previst tampoc que sortís de titular l'Aaron Velilles, el que estava titular era l'Alberto José Berato, però... una lesió d'última hora ha fet que sortís finalment l'Aaron Velilles de titular. Recordem que... potser estava una mica tocat, o cansat. Cansat perquè han jugat aquest matí. Al final, vulguis o no... I Velilles ha marcat un gol. Dos partits al mateix dia, realment, amb aquesta edat, a nivell físic, tanto, Jo t'he de dir una cosa, jo amb aquesta edat jugava a les 5 un partit de futbol, a les 7 un de bàsquet, i després del de bàsquet m'anava a la piscina, jugava a vòlei piscina.
i algú que conec, tornejos de 24 hores. Tu n'has fet o no? Feia això, eh? Aquestes bajanades, tornejos de 24 home, hores. Home, a veure... No, amb 15 anys, eh? Una mica més granadets. He fet alguna bogeria, però jo amb aquesta edat... I amb bicicleta anant d'un lloc a l'altre, eh? Puc assegurar que dos partits d'aquesta intensitat... Al camp del Vall d'Oreig ho feia. Una setmana sense moure't, eh? No t'ho dic. Vinga, va, Dro. Molt bé. Perdó, Manel Vila, el motoreta, que intentava el 10, però perdem pilotes com aquesta. No, tindrem èxit. Vinga, som-hi, nanos. En Pedro, ha dit una mica cansat el Barça, tot s'hi ha dit, eh? També físicament, a l'hora d'anar a la pressió de creure i de tenir la correcció tècnica necessària, una mica imprecisos els jugadors blaugrana. Hi ha una diferència, i és així, en aquesta edat encara, un any, dos anys de diferència, de maduresa, es noten moltíssim. S'ha de tenir en compte que aquest Betis és un equip que fa temps que es juga junt, es coneixen, és un bloc molt fort, molt ben treballat. El Barça al final és un mix de jugadors cadets, juvenils, de primer, de segon, i insisteixo, aquests dos anys de diferència, un any de diferència, encara es nota. I veiem un Betis molt més ordenat, més sòlid, les idees més clares. El Barça ha de tirar de talent, ha de tirar d'algun bruixot que surti entre les línies i la liï. També ha sortit el dorsal número 4, Héctor Rangel, a la defensa del Barça. I també hi ha algun canvi que ha fet en Pol Planes per reformar una mica la defensa i que formarà parella de centrals amb Leo Saca. A l'esquerra anem en Jofre, amb el dorsal número 5. I ara tenim en Dro. Ho intenta molt bé, s'escapoleix d'un parell de jugadors del Betis. La passada principal cap a Toni, que intentava, però ha estat una mica lent. Llàstima, perquè ja encarava el xut la Gardela, el bon Antoni, però que no ha tingut sort del Barça, perquè ha estat una molt bona jugada aquest nano del 8, i la passada i la filtrada, i després, que bé, jo ho veig amb el central internacional. Intentant tallar la carrera del central, però molt bé. La pica Dro, la centrada, de nou la refusa la defensa del Betis, en aquest cas l'altre lateral, Manuel Arenas. El dorsal número 3, amb un cop de cap contundent, però segueix la pilota en possessió del Futbol Club Barcelona. En Guillem, troba de banda. T'he de dir, també, sí, aposto pel Betis, ja ho he dit durant tot el torneig, però si el Barça, mira el que et diré, puc canviar l'aposta, eh? Què dius? Si el Barça fa l'empat, el Barça guanya el partit. Doncs pitonisso manga, prenguin nota, perquè ja ho va dir ahir, no avui no, ahir, abans de saber els resultats, que apostava per un Betis-Madrid. Però ara, sorprenentment, i facin cas amb manga, que en sap un fotimer, això, a minut 5, diu que si marca el Barça... Fa el tercer. Fa el tercer. Això pot ser, això quedarà als arxius d'Esport 3, eh? Això és així. O l'esborrarem, si en cas que no succeeixi. I empati el Barça, però sí, el Betis qui es classifiqui. Però, almenys, el que Barça ha de fer és això, empatar i després un altre, perquè no li va l'empat a l'equip blaugrana per assolir el primer lloc d'aquest grup B i plantar-se a la final. Queden 30 minuts per esbrinar qui s'endurà aquest partit. I de moment és el Betis molt ben plantat, molt experimentat, i ens ha agradat molt la proposta de l'equip andalús. Molt, molt. Ens ha agradat moltíssim. El Barça ara intenta des del mig del camp combinar, i sí que li dona més profunditat, més ritme. Bé, sobretot està jugant a camp rival, està enfonsant la defensa del Betis, i de mica en mica va guanyant terreny, i a veure si algú s'atreveix a xutar des de fora l'àrea. Ordres clares que tant Dro com Manel Vila com Pedro busquin també Antoni i en Gistau. Ens ha dit quan triangula que busquin la combinació i les ajudes. Falta claríssima, càrrega lateral. Mal, evidentment, és la lògica, és buscar el golpeig des de mitja llarga distància. Veurem si algun jugador s'atreveix. Pedro, amb Manel, Manel Vila, intentava una mica imprecisa, que ens ha sortit el número 10 del Barça, amb Manu Vila, Manu. Manu Motoreta Vila. Pot jugar d'interior, pot jugar d'extrem. A mi particularment m'agrada més quan ho fa enganxat a la línia i entra cap a dins, més descansat. Crec que té un perfil bé, que s'ajusta més a la posició d'extrem. També no li estan sortint les coses del bon en Manu. Puntada profunda de Marcos al Conchel, en la seva esquerra. I ara fora de joc del vigolejador del Betis, Francisco José Hernández. El Betis ho té clar, plantejament ultradefensiu en aquesta segona meitat, regala la pilota al Barça amb la idea de defensar bé, mantenir el resultat, i això, tanto, això li pot anar en contra.
Veurem. Ha fet rumiar el manga el pronòstic. Això és tot una sorpresa. Apostava per una aposta segura que el Betis arribarà a la final. Però de moment, mira, bona jugada per la banda dreta del Barça. Toca i toca el Gistau. El segon del Barça i el segon d'en Gistau. Gran jugada de toc juvenil. I el gol per tot l'efecte de falta. I ara amb jugada combinada per banda dreta del Barça. Que bé s'escapoleix, que bé assistit, que bé l'últim toc, que bé del dro, del Toni. I el Gistau que la marca, que treu la telaranya. I ha estat una jugada en Carlos de Miguel que ha començat i ha acabat amb el toc del dro i d'Ameda. Si empat el Barça, es classifica l'equip blaugrana. Si marca el Barça l'empat, fa el tercer. Quan passi el tercer ja veurem què passa. És diferent. D'acord, és veritat. Les paraules textuals han estat aquestes. Si marca el Barça, fa el tercer. I ara ha hagut una jugada contundent, una falta del Betis, que ha reclamat tota la graderia d'aquí, de Can Xauvet, del complex esportiu de Pineda del Mar. Setena edició de The Cup. Aquí, emocionantíssim. Grans partits, gran joc, gran futur del futbol català i estatal que estem presenciant. I el Betis Gerga espavila. La seva proposta defensiva canvia radicalment. Vermella. Això és vermella. Doncs vine. No. Groga. Això no s'ha vist, però això és una acció... Sí, però no ha vist la puntada per l'aire del... Francisco. S'ha salvat. Mira, aquí la jugada, això és falta. Se salvarà perquè no hi ha VAR. Perquè agafen, sí, perquè l'agafa de la samarreta i groga, aquí la claríssima. Puntada, groga, tot i que sigui puntada en l'aire, però... S'ha que l'havia tocat. Sí, però no. A vegades amb el gest, per fitar no, que ja havia no, passat. Si no hi ha contacte, per mi res. Pensava que hi havia contacte, res. Doncs groga pel jugador del Barça. Bé, la cosa està emocionant. Jo feia molt temps que no veia partits tan macos, eh? Tan vibrants, en les ocasions. Demà triple menú, no s'ho poden perdre, l'Esport 3, des de... Faltin 20 minuts per les 5 de la tarda fins a les 9 de la nit i serem aquí transmetent tots els partits, el cinquè, el sisè lloc, el tercer i el quart, el subprofund i la gran final. No s'ho poden perdre. Vinga, va, que hi ha una de calor i després ja poden sortir a fer el passeig, el sopar, el que necessitin a refrescar-se, però quedin a casa perquè l'espectacle està assegurat. Això és The Cup. Quins dos xitxarros que ha fet Òscar Gistau en aquest partit. No. Impressionant. Ha sortit, ho hem dit abans. Esquerra i esquerra dret. Ha aparegut. Aquest jugador que estava sent discret durant tot el torneig ha aparegut en el moment més important del torneig. Dos golarros amb una intenció, amb una precisió, amb una determinació. Bé, el que ha de tenir un bon killer. Molt bé. És que ha aparegut la llum artificial, els focus, els llums, aquí a Can Xauvet, i ha arribat el gol del Barça. Serà la llum que il·lumini la victòria blaugrana, segons en Manga, i arribarà un tercer. Però això no vol dir que el Betis també en marqui un altre. Ah, exacte. D'acord, Manga, d'acord. Toni! Assistint cap a golejó, d'on llàstima, estava perfilat de l'altre, ha caigut a l'esquena i no pas a la cama on buscava la desmarcada, però és això el que ha de buscar el Barça amb el Dro, amb en Toni, amb en Gistau, que avui està inspiradíssim, amb en Manu, que són els jugadors que han de tocar, i per darrere el Pedro, ha de posar tota la seva qualitat del sacrifici en defensa també del Barça, però alerta amb l'experiència i qualitat dels jugadors de segon any del Betis. Aquí el tens. Diu que ve un tercer. Doncs a punt, la centrada del Gistau, que ara ha canviat els papers. Volia assistir cap a Antoni, però va marxar la pilota a córner. Ja ho cantava, ja ho veia en Manga. Tot i hi haurà un canvi en el futbol que Barcelona marxarà en dro i veurem per qui entra. Sí, diria que és l'Andri, si no m'equivoco. L'Andri, lateral dret del Barça, el Nandi Ferrer, entra per Andró buscant profunditat i canvia una mica la tàctica, el tàctica del Barça juvenil. Ara tindrà la possessió en aquest córner que pica i finalment se la treu de sobre al Betis, però la pilota pel Barça, que acabarà amb peus d'Eder Ayer, el seu jugador, el seu porter, l'últim jugador ex de la Cultural Leonesa. Ja ho hem dit. Porter molt complet. Molt bo en l'1 contra 1, molt segur. Bé. Els dos gols no ha pogut fer res. Un ha estat doncs, una rematada a boca de canó. I l'altre un rebot que ha tingut la mala sort i s'ha colat pel seu pal esquerre. 2 contra 1. Vinga, per banda esquerra. Ho intentarà Carlos de Miguel. Combinant també amb el seu company que finalment ha forçat el fora de banda al Betis. I ha donat moral aquest gol al Barça. Bé, ha sortit molt endollat el Barça a la segona part, molt convençut, jugant a camp rival, dominant, amb pilota,
Bé, al final ho portem dient tot el torneig, eh? L'aspecte mental és determinant. Cap a Héctor Rangel, cap a banda dreta. Tocant i tocant el Barça en una mica més profund i a més de ritme, és el que necessitava. I ara necessita un tercer. S'ha de dir que ens encantaria veure, viure i veure un clàssico demà, Barça-Madrid. I tant. Però el Betis ho està posant molt difícil, amb molt de mèrit també, en la centradeta i el córner. De nou el córner, a favor del Barça, envia la pilota al córner, Òscar Masque, al lateral del Betis, després de la centrada, Carlos de Miguel, Carlos. I l'autor dels dos gols del Barça, en Gistau, inspiradíssim avui, el davanter del Barça, el killer. Dos grans gols de l'Òscar. La rematada, Ondri, a punt de colar-se per l'esquerra dret de la porteria del Betis. Quin tros de rematada, que bé l'ha picat al centre de l'àrea, a punt de per potentíssim salt. Com ha entrat, com un avió. Amb tot i més. El remat és preciós. I per mig pam que no entra aquest... Sí, ha entrat amb molta decisió, convençut, però li ha faltat girar el coll, Una llàstima. La rematada ha estat espectacular. 14 minuts d'aquesta segona part, 20 perquè finalitzi. Normalment el Betis... Al final, es classificaria amb aquest empat. Et dic una cosa, tu com a entrenador, jo no sé el missatge de Miguel Ángel Caro a la mitja part, però quan treus un interior amb un dibuix, estic convençut que el Betis sol jugar 4-3-3 com el Barça, o pivot posicional i dos interiors, i varies el dibuix per defensar el resultat, jo crec que el missatge que transmets als teus jugadors és ei, anem enrere, anem a defensar, i surts amb aquesta idea. I això jo crec que ha castigat el conjunt andalús al Barça. Tot el contrari, estic convençut que Pol, ei, nois, valents, atrevits, anem a camp rival, ens mengem al contrari, i de moment està atropellant el Betis, aquest Barça, que m'està agradant moltíssim. Pressiona Carlos al lateral dret, Òscar Masque, però molt bé, s'ha desempallegat al lateral dret del Betis, que ara construeix des de mig del camp. Aquí tenim Òscar Masque, però molt bé el tall, molt bé el tall. Leo Saca. Flex de les... Caro, ja mirant el rellotge, ja no ho té tan clar. Ja patint una miqueta de nervis, perquè queden 20 minutets i això no està d'adi beneït, ni molt menys. 20 minutets que ens esperen força emocionants i entretinguts. Sí. És increïble, és que m'encanta parlar del tema mental. Quan estàs al camp, és com el pàdel, que ara està de moda, quan tu surts a la pista i penses ai, que em guanyen, ai, que em guanyen. És molt diferent a quan tu tens la necessitat de guanyar, d'anar a buscar el partit. Dius, vaig a guanyar. Pilota cap a Òscar Gistau. Sembla que no hi ha frenat. Sí, llàstima. Llàstima. No trobem l'entrellat, però... Semblava a primera vista que sí, per això ha estat assenyalat, però no ho tinc clar. Això, igual, tant de bo ja no l'ha jugat. Fora de joc, una llàstima, perquè el control era perfecte. Insisteixo, comparo a vegades a... aspectes mentals amb altres esports. Quan tu estàs fent un tie-break de tenis o de pàdel i vas per davant 8-5 i has d'arribar a 10 i dius ei, sí, que em remunta, ei, que em remunta, i et remunta. Mira en Charlie, com el Caràs ahir, el torneig de Cincinnati, que va suar la volena al seu butxí en Pol, el nord-americà, però deixem Cincinnati i ens centrem aquí a Pineda del Mar, que la cosa està força emocionant. Hi ha hagut una jugada una mica estranya, perquè ha estat una pèrdua d'Eder Aller, que ha posat a punt de complicar la cosa, però tot i que reclamava també una possible acció, una infracció del Betis. Bé, no ha passat res. Banda dreta, ho intenta el Barça en profunditat, canviant ara, el que dèiem, ritmo de la noche. El ritme és molt intens el ritme que estem pillant al Barça, la pilota. Cap a Jofre, cap a Carlos. Aquí té un 1 contra 1, aquí tens un 1 contra 1, davant. No s'atreveix, Guillem que ho intenta, aquest sí que prova l'1 contra 1. Intentar la buscada personal, la central i el córner, que bé, acaba canviada, ho intentava amb l'exterior, però molt atent la defensa del Betis, canviar la pilota a córner. Això té un altre color, té un altre ritme, té un altre posat en escena i ens agrada, perquè el Barça va per totes i el Betis es defensa com pot. Piquelà, córner del Barça, a la dreta de la porteria del Betis, 2-2, minut 17 de la segona part, el Barça que busca el pas i la final, però necessita guanyar el partit. La rematada! Va a punt de marcar el tercer! Pilota viva! Deixa-la que marxi el córner del Barça, l'ha tingut. En Rangel diria que ha estat que ha fet aquesta rematada central del Barça, que ho tornarà a provar, tornarà a la mateixa jugada, tornarà a variar una coseta, provarà alguna coseta diferent, anem a veure-ho. Treu el córner també a segon pal, ara no arriba Rangel, però sí que l'arriba en Carlos, que la pica, que l'atura, que la para, que la trepitja, que espera algun company, és el Toni, el gran jugador del Barça, que la pica, Soret, mira-la, centre de xut del Toni, s'han barinat,
Quina mala bava, i tant que s'ha embarenyat, que ha forçat la estirada de Marcos al Conchel, canviat de nou a córner. Està grogui, el Betis està grogui, està grogui, és el moment de fer el tercer. És el momentum del Futbol Club Barcelona, que ho busca, que ho busca, que ho busca, però no té recompensa, arrenca, i intentava l'Andri la rematada, ara també incorporant-se al primer pal, ara intentava sorprendre el Barça en la jugada, no pas el segon, sinó el primer, però alerta ara el Betis, que sap molt d'això de contracop, i aquí tenim el lateral dret, Òscar Masque, però necessita l'arribada dels seus jugadors, només té a l'altra banda un company, i la defensa i el balast defensiu del Barça ha estat excel·lent, i en Manu, en tasques defensives, ha donat un exemple com ser solidari i també com treballar en defensa. Sí, sí, molt bé, recuperant ràpida la pilota, el Barça... La... Finalment ha posat el cos i més... Està dient que, escolta'm, que hem disputat la pilota i que ha estat voluntari. Sí. Anem a veure aquí la jugada, els braços, que a tu tant t'agrada que sí, tinguin sí, protagonisme sí. Al futbol. Molt, molt important en el duel. Però mira, els dos, com utilitzen el braç per guanyar la posició. Això, una falta molt exigent. Per tots, no només pels més petits, perquè és algú que s'ha de treballar amb els grans també. Utilitzar el braç per guanyar la posició i guanyar el duel. Hi haurà doble canvi al Betis. Pensava que... Sí, marxa Miguel Cuevas. Doncs el gran central del Betis, i també el seu davant. No marxa. És que ha donat el braçalet i, clar, deu entrar el capi. Deu entrar el capi number one. I per això li ha donat el braçalet. Ja m'estranyava que marxés en Cuevas, que està fent un gran paper com a central. Hem vist que de moment entra Ángel Domínguez, el dorsal número 12, i hem de mirar qui ha estat l'altre jugador del Betis que ha entrat al terreny de joc. I per aquí he vist marxar el davanter, en Marcos Talavera. Bé, canvis a principi i defensius. És un defensa per un punta. Alerta amb aquesta pilota aturada del Betis. També molt bona col·locació, però el potent no necessita tant Leo Saca el que ha refusat la pilota falta. Amb el cap, sí, i falta, sí, planxa. Sí. Planxa, aixecat, sí. I planxa clara. Tot i que protesta la graderia de Can Xaubet. Jo crec que encerta Gerard Gómez, l'àrbitre d'aquest partit. Veurem la repetició, però per mi és falta clara. Doncs el capità del Barça, en Ranquel, demanant explicacions del perquè de tot plegat, però... Ara ja no es pot tirar enrere això. Xiulada la falta, força perillosa davant la mitja lluna. Mira que agafa la pilota, perill. Perill perquè aquest jugador està amb confiança, dos gols en aquest partit. Francisco José Hernández, que ha marcat un, que ha marcat dos i que vol el tercer. Vol hat-trick, és una posició perfecta per un esquerrà. Doncs ordenant la tanca, Eder Ayer, el porter del Barça, importantíssim com marqui l'ordre, la col·locació d'aquesta tanca. Dangerous. Danger, alert, DEFCON 4. Menys sé si és el perill, el DEFCON 5 o el DEFCON 1. Segur pot aclarir, gràcies. Alerta, jugada, pilota aturada del Betis. Què hi ha aquí? Doncs mira. Què és això? S'han equivocat. Això que han fet... Un bunyol. No, denota que... A casa meva diem que és un bunyol. No, això denota que el Betis està bloquejat, que no està fi, sí, però mentalment. Està... No, vull dir, una... Es pot desaprofitar una falta en aquesta posició, d'aquesta manera? Però clar, tens un jugador amb una esquerra d'or com és el... Sí, potser era indirecta, però bueno, d'una altra manera, no? I la, clar, la piques a la, una miqueta diferent. Tenim també, doncs, havíem esmentat que havia entrat el jugador número 12, Ángel Domínguez, també ha entrat Samuel Rodríguez. Sí. La planxa veiem repetida que ha suposat la falta, que no ha aprofitat... I la falta d'ara mateix, que tindrà una segona opció. La planxa em sembla clara que està bé. Perill. A veure si l'aprofita i no fa el bunyol davant del Betis. Tant de bo que no. Però veurem aquí com fa aquesta falta. Busca la rematada i s'ha salvat el Barça. No ha entrat de miracle aquesta rematada dins l'àrea petita. Tot xulet. Vine'm a veure del dorsal número 16, Oiker Pérez, que ha perdonat el 3-2. L'ex del Màlaga ha tingut el partit i el passe. Alerta, Ranquel, que acabem d'arreglar una coseta. I una mica més, si fas penal, el reclama el Betis, però jo crec que no ha estat prou contundent. Ja ha estat més, una mica més errada, també, després del central del Barça, el jugador del Betis, que no passa penal. Ha reaccionat el Betis. Ha reaccionat, I anem a veure el possible encara penal de Ranquel. Té alguna vida. Que jo crec que ja estava una mica més llançant-se a la piscineta, que ja el mes d'agost ja ve de gust, tot i que siguin doncs, aquestes hores del vespre, però... Siguen! Analitzant els canvis del Betis, Miguel Ángel Caro treu interior, mitja punta, Sergio Saez i Marcos Talavera, i dona entrada a un lateral dret, Ángel Domínguez, i hi ha un pivot com Samuel Rodríguez, o sigui, canvi defensiu, per exemple.
Doncs veurem si li dona rèdit aquests canvis al Betis. De moment no arriba el tercer que ens havia promès en... No parlis, no parlis gaire. O sí, a veure si faig de malestrup al Betis. Confio. Això vol dir que serien notícies positives pel Barça. Però en Pitoniso Manga ens havia dit que arribaria sí o sí si empatava el Barça 2-2 al tercer. Segueixo. Què està passant, Manga? Allà arribarà, tranquil. 12 minuts. Queden 12 minuts més a l'afegit. Estem parlant de 15 mínim. Tothom a lloc, que encara queden 12 minuts d'emoció, de bon joc. Estem veient partidassos aquí a Pineda Mar amb aquesta setena edició de The Cup, dia rere dia, i Esport 3 ja s'hi està explicant i fent arribar aquest espectacle de futbol juvenil i també amb un fotimer de jugadors cadets que de ben segur d'aquí no gaires anys veuran repartits per no només a l'Estat, sinó també a Europa i arreu del món. Tot arreu, Xina, Aràbia, la MLS, quina enveja em fan, A la meva època, no teníem tantes oportunitats com aquests jugadors. Hauria marxat a tot arreu a jugar. Austràlia vas dir, no? Austràlia vaig jugar, però bueno, vaig menjar molta segona B per aquí i hagués marxat. I mira, et diré una cosa, Òscar, a mi fa molt feliç jugar. I hagués donat la vida per jugar primera a qualsevol país, la veritat. Gratis. Doncs vinga, no serà perquè no t'ho mereixies. La passada profunda, Jofre, ho intenta. La central arribarà, no marxa fora. Córner. Molt present, molt perillós en totes les accions. Carlos, aquest és el número 7, que aquí ha apurat al màxim. Ja ha arribat, ja ha intentat col·locar aquesta centrada, que finalment... Sí, és un coet, una fletxa. 8 corners ha picat el Barça, només un al Betis. Molta volada, aquesta pilota, anem estocada. Mà! Però aixuga la mà del Barça, no pas del Betis. Sí, aixuga la primera falta. Doncs possiblement s'hagi equivocat perquè l'actitud dels jugadors del Barça ho hem vist claríssim. Podem veure la rèpim? Doncs mira-la, dit i fet. Gràcies, companys. A veure. Doncs mà claríssima. Mà claríssima. Això és penal. Perquè més hem de moviment. Penal claríssim. Sí. Gerard Gómez. Gerard. Aquí els nens s'equivoquen. A la nevera. Nosaltres ens equivoquem. A la nevera. I l'àrbitre ve s'equivoca. Es pot equivocar, evidentment. Es pot equivocar. És molt complicat arbitrar, A cometre errades ja... A veure. Potser hi ha la falta que demana una petita empenta d'en Rangel, però... És veritat que hi ha contacte amb els dos. No treure el braç ni tocar el rival. Es pot jugar. El traient de la nevera. Ara ens hem equivocat nosaltres. Exacte. Veus que bé? Et diré una cosa, tu has arbitrat? Algun cop tu que has jugat a futbol, de porter, de jugador... Petxanga sí. És molt complicat. Hi ha algun torneig així oficial... A tots aquells, Òscar, a tots aquells... Horrorós. A tots aquells que critiquen els àrbitres, els animo a que facin d'àrbitre una petxanga. La gent és insuportable quan és xiulada. Canvi el Betis, entra el dorsal número 15, Manuel Jiménez. Entra el Betis, que té a tocar la final amb aquest empat, però un gol del Barça ho canvia tot. Un altre jugador defensiu, central, Manuel Jiménez. Ja sabem com se les gasta Miguel Ángel Caro, que vol no... Aguantar, barra l'empat, però el Barça intentarà marcar aquest tercer gol que no arriba. 9 minuts, més l'afegit. És el que ha tingut el Barça per intentar arribar demà a la final que espera el Real Madrid. Màxim favorit, tot sigui dit. De nou, el Barça per banda esquerra, que per on ho està intentant. En Guillem, però vol desequilibri. La passada en profunditat cap a Nosca Cristau, que intenta endur-se la pilota, però molt atent en el defensa, que acaba de sortir. El gol d'en Manuel Jiménez i el porter Marcos Alconchel, que han frustrat les aspiracions d'Òscar Gistau. Molt valent, molt decidit sempre. Partidàs també d'aquest porter. Ens estan encantant els porters d'aquest torneig. Molt bon nivell de porters en general. Sí. Molt bon. I a més donant oportunitat als entrenadors a tots els porters, titulars suplents en la tria i força nivell. Bé, cal dir que... Mira, sempre vull afegir cosetes, per millorar per mi el futbol. Jo obligaria, a tanto, obligaria a que fos una norma que els dos porters que van convocats juguessin mitja part cadascú. Els tornejos? No, sempre. Els partits? Sempre. Saps el que és per un porter no jugar en tot un any? Però no la compro. Normalment el que compro és aquesta jugada del Barça, però que frustra al mig del camp el Betis, que recupera la pilota, però no fa un bon control. L'autor dels dos gols del Betis, Francisco Hernández, i li regala la pilota al Barça, amb Rangel, el seu capital central, que canvia de banda. Poca profunditat demana el Barça amb la banda dreta. Un detallet. Però mira, el detallet era força bo. Mira. Com recupera el Barça amb Manu Vila, falta. El
El Barça que veu com el cronòmetre juga en contra seva i necessita, tot i que resten 100 minuts, doncs jugar ràpid. Clar, de seguida que roba, encarar i buscar la porteria contrària. Clar, a vegades per trobar l'espai, per trobar el passadís, necessites mastegar l'atac. I el Barça ara tira de cor. Toni. Toni que trepitjava, Toni que buscava, l'Andri que ve l'ajuda, l'Andri que recupera, busca en Toni, Toni. Fora de banda, a fora del Betis. Llàstima. Ha sigut legal el Toni, bon esportista, Ha tingut l'opció de fer pistinazo i ha preferit seguir la jugada. Molt bé, Toni. Fair play. Fair play, sempre. Formació acadèmica, humilitat, treball en equip. Són les bases de cap, aquest torneig. Per banda dreta, ho torna a provar el Barça, a veure la centrada, que busca l'Òscar Gistau, a veure si fa el hat-trick al Bodeix. Quina llàstima. Ha dubtat si passar. T'anava a dir, ha dubtat. Rematada primera, la controlo i aquí ha vingut l'errada. Sí, aquí veurem la repetició. El defensor del Betis ho ha fet molt bé, li ha amagat. Ha picat. Ha amagat amb la pressió, mira, el 12. Tiro enrere. I aquí ha dubtat. L'intent de control ha relliscat i ha caigut en Òscar Gistau, autor de dos grans gols en el partit d'avui. Aquí no tinc tanta sort, en Gistau. 6 minutets. Tic-tac. Li resta el Barça per marcar el gol que li donaria el pas i la final. El Betis intentant aguantar. Aquest tan aguantar, que el seu porter ara veu la targeta groga per perdre de temps. Sí. Groga per Marcos Alconchel. Al final aquí l'únic que fas és afavorir el Betis amb la groga perquè perds més temps. Sí, ha esgarrapat uns segons. Però encara queden 5 minutets més l'afegit. El Barça aquí, com dèiem, horitzontal, jugant res, a buscar la profunditat, tant d'en Landry com d'en Carlos com d'en Toni per banda, o si no l'altra... Ara és un moment per arriscar. Els laterals han de ser llargs, han de ser atrevits, has de quedar-te amb dos defenses al darrere i bé, si el Betis al final et roba i et fa el tercer, mala sort. Ho intentava en Toni. Res. 5 minutets. Més poc en Manu. És l'afegit. Llàstima. Sí, estem parlant que queden 5-6 minuts. Bé. Escolti'm, 5 minuts. 4 ara. És l'afegit. Landry. El lateral del Barça que ha sortit en aquesta segona part cap en Rangel. El central. Tu què faries? Què faries ara? Jo? Penjar pilotes? Jo quedar-me a lloc. Pel bé dels interessos del Barça, quedar-me un xoc. No, però pregunta per tothom, què faries? Penjar pilotes i acumular homes o seguir amb la teva idea de tiqui-taca, intentar combinar, progressar a base del joc? Buscar el desequilibre amb el talent dual. Sí? I si estàs inspirat, surt la jugada. Aquí jo tinc dubtes, Aquí jo tinc dubtes. Quan queden 3 minuts, ja... El tipus de joc i de jugadors del Barça no convida a penjar pilotes. Totalment. No sé, que sigui una pilota aturada, òbviament, però no és l'estil, no estan acostumats. A mi jo crec que el Betis defensant-se, sobretot amb jugadors com el Capi, ara no és el capità, el Miguel Cuevas, que hem vist en la primera part, aquests quatre que ens han enamorat també abans, doncs està més acostumat, etc. Bé, t'ho compro. Ho intentarà el Barça, veurem si penjant pilotes o en triangulacions i en combinacions, com ho intenta ara aquest dos de número 5, en Jofre, amb la seva combinació. Llàstima, el xut potentíssim de Carlos, de Miguel Carlos, que ho ha provat, però ha marxat desviat. Amb massa nervi, amb aquest nano, després de l'extraordinària jugada per l'altre a l'esquerra d'en Jofre, com l'ha trepitjat, com ha marxat, com ha picat l'am, i després en Carlos, que ha carregat la dreta, però... A l'exterior, aquí el golpeig necessitava interior, perquè ha pogut carregar amb molta pressió del rival i no li ha donat temps a articular bé el moviment. 3 minutets del Barça per buscar el tercer. Pitoniso m'enganxo a dir que arribaria el tercer. Que arriba. Confia. Com arribi. Jofre. Com arribi. Comprem loteria demà, Tota. Rangel. Landry. Pressionat. Falta. Ja s'havia escapolit de l'escomesa. El bo d'en Landry. Ja tothom abocat a l'atac del Barça. 2 minuts més d'afegit. Aquí no farem res, nanos. Ah, circula. Cap amunt, horitzontal, res. També s'han de desmarcar. Sí, buscar el carril interior, hi ha molt trànsit per dins i ara mateix l'entrada està per fora. Bé, ara la comunitat... Llàstima, Pedro, un pèl cansat també. El 6 del Barça. L'entrada està per fora. Autopista, carril exterior. Aquí no l'errem. Assegurem. Que bona.
Bona cap endavant. Endofra, l'altre a l'esquerra, a l'ajuda de venir aquí. Bona picadeta, bona qualitat aquest lateral. Bé, en Jofre la intentava baixar amb el pit, però ara molt atent el jugador del Betis per treure-la de sobre. Però, normalment, l'atac per aquí, per banda esquerra, més exitós que no pas per banda dreta, però ho provarà el Barça, tant sigui dreta, esquerra, pel centre, o encara que sigui de pissarrí, però ha d'arribar el tercer, si vol ser-hi demà, la final, la gran final de The Cup, on espera el vigent campió, el Real Madrid. Intentarà oferir un clàssic als espectadors. Sí. I si no, tindrem també el que serà interessant, Betis-Real Madrid. Partidàs. Sí, un tros d'equip també, el Betis. Sí, tant. Gran equip el que ha presentat aquí en aquest torneig, l'equip andalús. Landry ho intenta, Pedro, que no ha llegit també les intencions del Landry, que sí, decisió sí, d'esbrinar sí, perquè estava en jugada individual i no sabia si desmarcat o quedar-te al lloc. Sí, quin sigui el resultat final, s'ha de dir que el Betis ha fet un torneig espectacular, també es mereix arribar a la final, segurament ho farà. I dit això, felicitar també a Ramon Martínez, que és l'escouting del Betis d'aquesta zona de Catalunya, que bé, és l'encarregat de fitxar jugadors catalans cap al Betis. Entre d'altres, Aaron Velilles. Som-hi. Un minutet i s'haurà acabat això. Bé, un afegit, però sembla que el Betis ara sí que té control del partit. Pocs ensurts en els últims instants. El xut de Carlos que ha marxat desviat i poca cosa més. Diu que aquest perill de rematades seguides del Barça amb pilota aturada que ha forçat tres corners seguits. Ara és el moment. Però ara és el moment. És el moment. Ai, no és el moment. És not the moment. Mala combinació de Manu. Sí, aquí era... Aquí era... Carlos, no s'han entès. A part, aquest jugador té l'habilitat i la capacitat per conduir amb la pilota molt ràpid, amb la pilota enganxada al peu. I era el moment de jugar-se-la. Quan ens queda, afegit? Doncs poqueta cosa, veurem a veure... Ja reclamen des de la banqueta el Betis que això s'acabi, òbviament. I veurem si la cosa s'acaba o no. Poc temps s'ha perdut amb Pedro. Potser l'última oportunitat del Barça. El Barça que ho intenta. Intentava la passada en Gistau. Arriba aquí en Neo, la rematada, però que no hi ha res. Refusa el Betis. Intenta recuperar en Jofre, però la pilota acaba amb un incansable Òscar Masca, lateral dret del Betis, que no ha parat de córrer amunt i avall durant els 70 minuts de partits. Rangel, que ara sí que farà allò de penjar pilotes. Doncs no. No en rifa cap pilota. No en rifa cap, nanos. Cap amunt, ja està, no? Bé, canvies, ara, eh? Home, sí. Tribunero. Jo no tinc personalitat. Jo canvio de parer cada dos segons, home. Encara em coneixes, Magda. Boníssim. Sóc un venut. Vinga. En Jofre. En Carlos. Nanos, que això s'aprima. S'ha de penjar alguna pilota, no? I la porteria està a l'altre lloc. Bé, bon torneig del Betis, el Barça que ho ha intentat. En Rangel que intenta el canvi cap a en Carlos, tindrà l'altre mortet, l'ha de punxar, l'ha de baixar i marxa fora de banda. Desesperada banqueta del Betis, que ja reclama sí o sí la finalització del partit. Aquí tenim ara el que és el capità del Betis, amb tota la calma del món, sense pressa. Fins i tot demanaria un talladet aquí a banda per perdre encara temps. Rangel, que ara sí que ho intentava. La pilota acabarà a mans del porter del Betis. Sí, això, finiquitat. El Betis estarà a la final. Doncs mira, per un cop t'has equivocat. Però jo diria que el 99% l'has encertat, eh? Sí. T'ho perdonarem. Bé, a part, el gol, l'empat va arribar molt d'hora a la segona part, eh? Estava convençut que el Barça, com a mínim, tindria més opcions de fer més mal. Sí, sí. Espera, encara tindrem alguna sorpresa. Que no sigui, però, sorpresa, no el gol del Betis. Rangel, que va per totes. Molt bé, molt bé, molt bé. Rangel, molt bé. Puntada amunt del porter del Barça. Que no s'acabi mai, que no s'acabi mai aquest partit, Òscar. Home, que demanda jugar una final. Que no s'acabi mai. L'àrbit, en Gerard Gómez, que encara no xiula. La última. Els seguidors del Betis, que hi ha uns quants a la graderia, que celebren ara sí el passi a la final. El Betis, l'arribal del Madrid, el Barça, que haurà de veure si juga pel tercer, quart lloc, depèn del resultat que hi haurà després del partit de la Real Ciutat i el Pafos, que és el Betis, que demà a 20 minuts de les 8 del vespre serà present a la gran final que retransmetrem en directe a Esport 3. Felicitarem el equip andalús, que ha fet un gran partit, ha plantat cara a tot un Barça, que ha quedat eliminat. I veurem ara qui ha estat l'MVP del partit. Gistau, segurament, o Francisco.